Spider-Man Brand New Day està dirigida per Daniel Deston Cretton, l'encarregat de Shang-Chi i de Wonder Man, i és la quarta entrega de la saga de Tom Holland com a l'Home Aranya. Han passat 4 anys des de No Way Home. Peter Parker viu aïllat, centrat únicament en ser Spider-Man, però aquesta pressió i l'aparició d'una amenaça invisible causen canvis al seu cos. Aquesta és la pel·lícula més humana d'aquest Spider-Man, és la que recorda més a això, les pel·lícules de Tobey Maguire i d'Andrew Garfield. Les escenes d'acció són molt bones, molt més dinàmiques i creatives que les de la trilogia anterior, però algunes de les millors escenes són les més calmades, les de 2 personatges parlant. Tom Holland mai ha estat millor com a Peter Parker / Spider-Man. Aquest cop, pel que sembla, ha tingut control creatiu sobre la pel·lícula, així que pots veure que hi ha alguns temes que li interessen a nivell personal i que, per tant, hi posa més ganes a l'hora d'interpretar-los. Haureu vist als trailers que Punisher surt en aquesta pel·lícula com a personatge secundari, molt content amb el que fan amb ell, surt molt més del que m'esperava. No sembla gaire rebaixat encara que sigui això, un personatge molt violent, mal parlat, en una pel·lícula que ha de ser més apta per als adolescents i els nens del públic. I què voleu que us digui després de veure la One Last Kill, que tampoc em va agradar massa? Home, he trobat molt positiu el seu rol en aquesta pel·lícula. Espero que puguin trobar la manera d'incloure l'Spider-Man 5. Però altre cop, és una pel·lícula molt humana. Es centren en l'aïllament d'aquest Peter Parker, el fet que no es relaciona amb ningú, que el més similar a una amistat és la seva relació amb la cap de policia. I hi ha una catarsi al veure com intenta reconnectar amb els seus antics amics. Hi ha una escena que té amb la MJ de Zendaya, que és molt maca i trista. I que a més funciona com una gran continuació del final de No Way Home. Ah sí, Sadie Sink surt a la pel·lícula. Molt bé, m'agrada el seu paper, parlo d'ella més endavant. Però ara passant a negatius, la continuïtat és una mica rara, perquè hi ha referències a Daredevil Born Again, però tampoc acaba de quadrar massa. I altre cop això, surt Punisher. La connexió amb One Last Kill tampoc acaba de quadrar massa. Crec que la pel·lícula és prou entretinguda com perquè tot això tampoc acaba d'importar massa, però crec que val la pena tenir-ho en compte. No, el negatiu gros és que aquesta pel·lícula està formada per peces un xic inconnexes. Hi ha uns quants personatges que apareixen, fan el que han de fer, ja sigui escena d'acció, exposició, solucionar ràpid un problema, i desapareixen. El personatge més afectat per això és l'Escorpí de Michael Mando, personatge que se'ns va presentar a Spider-Man Homecoming, la primera pel·lícula de Tom Holland com a Spider-Man. Estem parlant d'una pel·lícula que es va sortir fa gairebé 10 anys. I ara, per fi, torna a aparèixer. Recordem que era l'escena postcrèdits d'aquella pel·lícula. Però això apareix, té les seves escenes, i després desapareix i ni se'l torna a mencionar. I altres personatges on passa el mateix, tampoc és plan d'anar-los enumerant perquè alguns són una mica spoiler. Així que aniré seguint amb altres cosetes que m'han tocat els nassos. Hi ha una escena a una universitat i hi ha una alumna que fa una pregunta molt tonta. Tom Holland ha comentat que entre el seu control creatiu una cosa que va fer va ser entrar a xarxes socials per mirar què és el que volien veure els fans, per veure si podien incloure alguna cosa. I tinc la sensació que aquesta pregunta l'han ficat per això, perquè alguns fans s'ho han preguntat, però no és una pregunta real, és un acudit, ens ho preguntem irònicament. No busquem una resposta lògica, perquè sabem que si trobem una resposta lògica, perdrà la gràcia. Això no és tant un negatiu, és més aviat que em distreia molt. Hi ha un parell d'escenes d'això, el després d'una escena d'acció. Tenim això, acaba d'haver explosions, tenim cotxes cap per avall, trossos d'edifici per terra, tot està ple de policia. I enmig de tot allò, Spider-Man. M'encanta la nova disfressa. És molt millor que qualsevol de les disfresses que hi ha a la trilogia anterior. Però aquell vermell destaca massa. Entre policies és massa graciós. I per anar acabant amb les coses que no m'han agradat, és un Spider-Man molt tecnològic. I sí, a les anteriors també és tecnològic, però ja té més sentit perquè la disfressa no és seva. No l'ha fet ell. I en aquesta pel·lícula no té connexions amb Indústries Stark, no té feina, no se'l veu treballant perquè està sempre fent de Spider-Man, i tanmateix té una impressora 3D que li imprimeix la disfressa que té una intel·ligència artificial del nivell de Jarvis. També té accés a totes les càmeres de Nova York i un munt de protocols de reconeixement facial, i per si fos poc, Samsung vol que surti el seu nou mòbil, així que té el seu nou mòbil encara que sembla massa car per Peter Parker. Peter, d'on has tret tot això? Ho estàs robant, oi? Sí, ja deia jo que Spider-Man era una amenaça. Igualment, de les pel·lícules més sòlides d'aquest Spider-Man, no cal saber massa de l'MCU per gaudir-la, encara que hi ha una escena que sí que
estaria bé estar una mica al dia, perquè si no acabaràs molt confós. I no és massa evident amb el que presenta pel futur. Hi ha una única escena postcrèdits una mica rara. No tinc ni idea de què es volen dir amb aquella escena postcrèdits, però aviam. Però parlant del futur, exacte, hem d'entrar en spoilers. Hi ha una revelació, aquella revelació, que cal discutir-la. Aviam, hem de parlar amb l'equip de màrqueting de Marvel Studios, o de Sony. No, això ha estat Marvel. Perquè heu fet una pel·lícula on hi ha una trama sobre Peter Parker patint una mutació. Tenim converses sobre el perill que comporta això, crear un dispositiu per controlar mutacions. Tens un personatge que als còmics és un antagonista d'aquella gent que té mutacions. I mentrestant estàs entrant en desenvolupament en una pel·lícula sobre mutants. I pretens que em sorprengui quan resulta que l'actriu pèl-roja, que et negues a confirmar quin personatge està interpretant a Jean Grey. Tios, altre cop, m'agrada la Sadie Sink, m'agrada com a actriu, m'agrada com a Jean Grey, m'agrada aquesta interpretació de la Jean Grey, que sigui més jove, sembla una adolescent problemàtica, però amb poders. I sobretot, m'encanta la revelació de VMAX, que sigui una cosa tan absurda, té un nivell de patètic que adoro. Però estic d'acord amb el que ha dit alguna gent. S'han passat de dolenta. Aquesta tia l'ha liat molt. Hi ha un moment on la Jean Grey, una de les representants dels X-Men, deixa que un civil sigui atropellat per un taxi i un moment una mica Obsession on posseeix el cos d'una dona i l'utilitza amb fins sexuals. Jean, què ha estat això? I tampoc em convenç l'escena on revelen el seu nom. Per una banda, revelen el seu nom ensenyant-te la pantalla d'un portàtil. És una manera bastant cutre de presentar la primera X-Men de l'MCU. Però pitjor, t'ho revelen a mitja pel·lícula. I no sóc tonto, jo sé qui és la Jean Grey. Sé que la Jean Grey no és la dolenta de la pel·li. Així que a mitja pel·li ja saps que aquest personatge s'acabarà redimint i que, ostres tu, que no sigui que els dolents en realitat siguin la entitat governamental que està experimentant amb tecnologia d'altres pel·lícules, que té un grup de ninjas com a guardaespatlles i que el seu director és el Mr. Milchick de Severance. Vale, sí, des del moment que apareix el Mr. Milchick de Severance potser ja pots anar sospitant que són els dolents, però t'ho estan confirmant a mitja pel·lícula, tios. Això representa que ha de ser una sorpresa, això. Igualment m'agrada molt la teoria que no, és aposta que l'hagin fet així de dolenta, perquè per molt que es redimeixi, el públic i les autoritats la segueixen veient com un perill. Una de les grans preguntes que es feien els fans és, vale, en un món ple de superherois, per què odiem els mutants? I la solució que hem trobat és fer-los gent qualsevol. No són milionaris, no són cares visibles a l'exèrcit, no són científics que han patit accidents. No, són això, els companys de classe dels teus fills. És el tio que s'ha assegut al teu costat al metro, que en qualsevol moment es tornaran bojos i causaran el mal i començaran a matar-nos a tots. És a dir, el que fem nosaltres amb els immigrants. Sí, em temo que funcionaria, Però què opineu vosaltres de Brand New Day? Si l'heu vist, feu-nos saber què n'opineu als comentaris. Si no l'heu vist, digueu què n'espereu. Moltes gràcies per veure aquest vídeo. Ens veurem pròximament. Adéu!